Benvingut a Entre Nosaltres, Pol Batlle, al format d'entrevistes de la Fundació SICAC i amb motiu de l'estrena del teu nou disc, A Caballo Voy, i d'aquest concert tan especial dins del format d'Efímera que farem a maig a Casa Rius i que segueix una mica aquest llegat de Sílvia Pérez Cruz, Clara Pella i tots els artistes que el conformeu. I moltes gràcies per ser aquí. Com estàs? Un plaer, sempre molt de gust de compartir coses especials, no? Que considero que és aquest, no li diria concert, perquè també tenia moltes ganes d'explicar en quin moment estava, no? I com que els músics només ens defineix la nostra música, en el meu cas em passen tantes altres coses que també m'agrada com posar-los el valor, no? I és un plaer, la veritat, que em dongueu aquest espai i també de part de l'altra orilla, no? Que sempre estan allí tan pendents de cuidar allò que es vol dir, no? O allò que es vol fer d'una manera especial, si no sempre es pot. Sí, aquesta era la meva primera pregunta. En quin moment arriba A Caballo Voy a la teva vida? En quin moment decideixes compondre aquest disc? Mira, això són unes cançons que són prèvies al confinament, però em passa una mica que porto molts anys escrivint sobre el mateix tema, que és sobre una malaltia que diagnosticant a ma mare fa ara ja crec que més de 13 anys, no? Que li diagnostiquen un Alzheimer precoç amb 50 anys i llavors, clar, em canvia la vida, no? I primer de tot, una mica el que em passa a efectes pràctics és que he de deixar de fer la meva vida per atendre-la. Llavors, el cuidado passa a estar al centre de la meva vida, no? En un moment una mica estrany, que jo tenia 22 anys i que és aquell moment de acabo de salir de casa i quiero quemarlo todo, i llavors t'arriba per contrapartida aquesta altra notícia, no? de vida que saps que et canviarà profundament, no? I llavors fa molt de temps que estic escrivint sobre el mateix tema, en realitat, no? El que passa que és tan complex i tan profund que mai estic, anava a dir satisfet, però mai en tinc prou, no? Perquè hi veig una de capes i de profunditat i de veritat, que crec que és algo molt important avui dia, no? Com intentar explicar una cosa que sigui genuïna, que realment estiguis vivint i puguis compartir amb els altres, per tant que aquells altres puguin rebre alguna cosa a canvi, saps? I amb un aspecte com és el cuidar a persones, en aquest cas amb alguna malaltia neurodegenerativa, però també a tots els pares i mares que estan maternant o criant, crec que centrem la nostra vida en unes coses tan primordials de cop que crec que és guai ensenyar, saps? Perquè se'n parla poc, sobretot de la criança una mica més, no? Perquè són coses que són molt divertides, però quan estem cuidant d'algú que només fa que perdre facultats, és molt complicat. Jo em vaig sentir molt sol, no? Llavors tinc ganes de mostrar tot això. Primer de tot a aquella gent que m'escolta, no? Que li agrada la meva música, però no només. També m'agradaria molt que això pogués arribar a gent que també està passant per això, no? Tipus cuidadors de la mateixa família o no, d'aquestes persones amb Alzheimer. És molt guai juntar-nos i xerrar d'això, per fer veure quines armes tenim, quines eines, no? Jo com a músic, clar, em sento molt amb la necessitat d'expressar-ho, perquè a mi la música m'ha ajudat molt. No només a mi, sinó a la comunicació amb el malalt, no? Perquè ells perden la parla, sobretot amb estadis tan precoços, perden la parla molt ràpid i llavors, hòstia, si tens aquella eina que és la música, te n'adones que aquella triga molt més en desaparèixer. És molt més instintiva, és molt més primitiva. I això a mi m'ha ajudat molt, i llavors tinc com aquesta necessitat de comunicar-ho. Sí, suposo que és això. Amb el que
amb el que deies m'han sorgit dues preguntes. La primera és, en quins altres moments de la teva vida la música t'ha servit per expressar el que portaves dins? Sempre, clar, és que la música és una eina de canvi, jo crec. I llavors és guai, no? Perquè et serveix per definir-te, però també et serveix per trencar amb el que et definia, no? Vull dir que sempre m'ha servit. I suposo que per això m'he quedat enganxat en allà. No sé, tots tenim els nostres traumes infantils i jo la veritat és que he viscut una masculinitat poc normativa. A l'escola no em sentia gaire representat, a nivell social estava més aviat desplaçat, no? D'alguna forma. I la música em va ajudar a canalitzar això, no? I també em va ajudar a conèixer gent que era sensible com jo, no? I avui dia puc dir que tinc la sort de relacionar-me amb gent amb la que em sento com de la mateixa tribu, saps? I clar, això a l'escola no m'hagués passat mai. Sí. Bueno, perquè és com tot, ens posen una espècie de motlles i hem de poder encaixar-hi, si no, si et surts del que està socialment acceptat o establert, doncs ja és motiu d'assenyalar-te. Sí. De titllar-te diferent o més que res per veure les coses d'una manera no tan normativa com tothom s'espera, no? Potser. Per això és que crec que la música és una eina com super poderosa i avui en dia sembla com que només sigui part de l'oci i de desconnexió del dia a dia, però crec que és una arma més profunda, saps? Sí, i referent al que deies que vas haver d'aprendre perquè estaves sol a cuidar la teva mare, creus que d'alguna manera ha nascut un altre tipus de relació, has après altres maneres de relacionar-te amb la teva mare a partir del que li ha passat? Sí, va ser increïble, perquè això, ella va anar perdent la parla i aleshores vaig descobrir una part nova d'ella, que suposo que sense la malaltia no l'hagués conegut tant. I malgrat que pot ser dolorós, evidentment, perquè veure com algú va perdent facultats no és precisament fàcil, i menys quan és ta mare, i menys quan et pilla en un moment que no t'esperes. Vaig trobar molts fils comunicatius i és una que m'emporto, no? Com un aprenentatge i també com una alegria, perquè reivindico una mica sempre que es pugui fer servir l'humor i intentar sortir de la teva estructura, no? Perquè el que normalment passa amb un malalt així és que tu tens una imatge d'aquella persona i quan aquella persona real ja no compleix aquella imatge, tu t'enfades. I t'enfades amb el món, i t'enfades amb ell, i t'enfades amb el teu cercle d'amistats, i t'enfades amb tothom perquè no ets capaç de comprendre. En canvi, jo també vaig passar per aquella fase, evidentment, però després ja vaig veure que no em podia resignar a quedar-me amb la queixa. Era massa jove per estar tot el dia queixant-me. I sí, m'havia passat una cosa molt grossa, no? O almenys jo la concebia així, però seria més dur encara seguir amb aquella actitud, no? I llavors ràpidament vaig intentar, jo crec que per supervivència, trobar formes, no? I el joc era una que jo crec que m'ha salvat, no? Llavors a través de la música vam explorar el ball i de com ma mare, que era una persona super vergonyosa, l'he vist com tot el contrari, saps? Molt nena, no? I inclús fins i tot a vegades hi ha un període de la malaltia que ja no saben a qui tenen davant i hi ha un moment com d'exploració sexual que és una mica rara, saps? Sí, he viscut com coses molt... No sé, jo suposo que són coses molt complexes,
però estic molt agraït d'haver-les abraçat, saps? Que normalment això sempre és com una batalla que viene en contra, en canvi amb el temps me n'adonava que és el que tenim, o sigui, el que vivim és el que tenim i tot depèn de com ho vivim, saps? I depèn de la teva actitud i de la teva predisposició, una mateixa cosa la pots rebre de 1000 maneres diferents, no? I hòstia, aquí em vaig començar a interessar molt per la filosofia, no? I per anar a preguntar-me com l'essència de les coses. I no ho sé, jo és que crec que al final hi estic molt agraït, tot i el dolor, no? que hagi pogut portar-me, però l'aprenentatge és tal que clar, soc una altra persona a dia d'avui i ho agraeixo, saps? Perquè és com que he aconseguit una certa tranquil·litat que abans no tenia, sí, suposo. Bueno, la vida a vegades et posa obstacles i has de saber veure com els enfrontes, si amb esperança i anar superant-los o donar-los la volta i treure'n un aprenentatge o enfonsar-te, però al final si no t'enfonses no continues i t'hi pots quedar allà i la vida és canvis. Hi ha gent que diu que... Com era això? A veure, era molt graciós. Bueno, que amb les coses adverses venen els aprenentatges. Sí. Però després hi va haver algú que va dir no sempre és així, perquè només és així quan et proposes a l'aprenentatge. O sigui, no sempre que te vienen mal dades has d'aprendre. Hi ha gent que es pot quedar amb un loop i és el que et deia de la queixa, no? Que jo ho havia experimentat. És molt fàcil quedar-se amb la queixa i veure aquella adversitat com una culpa ajena, sí. Saps? En canvi, jo suposo que quan vols ser més conseqüent comences a entendre que has de formar-ne part d'allò, o sigui que en formes part, saps? Bàsicament, i que n'has de prendre partit. I és això, és una voluntat de decisió, no? És que és una mica més profund. Sí, has d'estar disposat a, no sé, a poder tocar fons, no? Per després treure el cap. Sí que no tothom és capaç de fer front a això o viure-ho així. Sí, no sé, jo tampoc... No sé si he tingut... És que no ho sé, saps? Perquè des de dins també és una cosa tan complexa que a vegades és molt difícil treure conclusions. El que sí que sé és que, bueno, de cop, els cuidados van arribar al centre de la meva vida, d'una forma bastant abrupta, no? I desagradable. Però després amb el temps em vaig adonar que l'única forma de viure, i sobretot en pau, és amb les cures al centre, no? És l'única forma. I d'aquí, doncs a mi també em sorgeix la necessitat de fer una família, de tenir fills, i com això et fa de mirall, i com o sigui, estic molt agraït, no? Perquè estic en continu aprenentatge i en contínua revisió d'un mateix, no? Que crec que és essencial. Hem d'adoptar tota l'estona, no? Perquè quan dones per sentada una cosa no ets de fiar. No, has de ser un ésser que es qüestioni tot l'entorn i també abraçar els canvis a la vida que també són importants per créixer i potser per desenvolupar un tipus de persona o un mateix que no t'esperaves i que al final amb el que et va passant s'acaba conformant. Jo crec que forma part de l'honestitat, no dubtar. Llavors quan veig algú que té molt clara una cosa em fa dubtar un altre cop més, sempre en el dubte, no? Jo visc en el dubte. Clar, dius que portes molt de temps cantant sobre un mateix tema i quina diferència hi ha entre el Pol que va presentar Salt Mortal
i el Pol que presenta a Caballo Boy. Bueno, és curiós, no? Perquè al final són llançaments i... Sí, vull dir, aquell Pol estava travessat per les mateixes coses, no? El que passa que Caballo Boy està fet abans. I llavors hi ha una visió, jo crec que una mica més, no sé si dir rabiosa o enèrgica. Saps allò quan t'arriba la mala notícia al principi i tens una reacció com més instintiva? Doncs crec que era una mica això, a Caballo Boy. I vaig centrar molt aquell EP amb la salut mental, perquè en aquell moment m'estava... Bueno, jo considero que, potser no en aquell moment d'escriure-ho, però just al període abans, doncs, que tenia depressió, no? Jo sentia així, em sentia molt trist, no? I molt... no sé, em sentia inhabilitado d'alguna forma, com que no tenia energia més que per pensar en allò. I llavors jo crec que són cançons molt viscerals, no? I Salt Mortal, en canvi, estava esperant a la meva primera filla. Crec que ella tenia una mica més de perspectiva, saps? I estava una mica més relaxat. Però al final és que tant un treball com l'altre són la meva identitat, saps? I va ser que no vaig treure l'EP abans perquè va caure el confinament i no el podia... Però és que tampoc crec que sigui un artista que a cada disco estigui venent una imatge, saps? Sí, crec que és una feineta que estic fent com d'artesano, que tot va en la mateixa direcció. No tinc necessitat d'haver de canviar de discurs per vendre el que... És que no tinc cap interès en això, saps? I de fet crec que l'art, o la tasca de l'artista no està en vendre el seu art. No sé si m'explico, no? Sí, jo crec que la meva necessitat és poder transmutar tot allò que no puc dir en paraules a través de la música. I és una feina tan genuïna i tan profunda que quan començo a materialitzar-la amb una feina i amb un producte no em fa cap sentit. Per això és que cada cop estic més en lo social. I per això et dic que cada cop, com m'estic parlant de coses que per mi són molt profundes i que tenen a veure amb cuidar, per tant cuidar els altres, hi ha una part de mi que està molt centrada en això, saps? I és tan així que en el concert amb l'altra orilla el que volem fer és... Jo porto fent un documental amb Marc Sampere Moya 3 anys sobre ma mare. Llavors tenia moltes ganes d'explicar-li a la gent que estic fent això, però que una pel·lícula és un procés molt llarg, no? I a més, pues no som Pedro Almodóvar i no tenim els recursos com per treure una pel·lícula a flote, però és algo per nosaltres i pel Marc, sobretot, perquè s'ha agafat el projecte amb un carinyo que... el projecte, s'ha agafat la meva vida amb un carinyo que és al·lucinant. El projecte, la pel·lícula és seu, no? Diguéssim. Que tenim moltes ganes d'explicar-ho, no? I estem molt capficats amb això. Llavors, en el concert de l'altra orilla volem realment passar una escena de la pel·li que aquella gent que pugui venir pugui veure un tros i després poder parlar-ne, saps? I poder saber una mica què els hi ha pogut provocar. Suposo que ells també, al públic, sortiran moltes preguntes que necessitaran fer. No sé, i parlar del poder de la música, no? De com podem fer-la servir per ajudar-nos. Al final estic com desmuntant una mica
tota la indústria, no? Tinc ganes de dir, ei, que sóc una persona de carne y huesos como tú y como tú, o sigui, no tinc necessitat de llums i de confeti, de fer veure que sóc perfecte, no, crec que no va d'això, no? Bueno, has respost moltes de les preguntes que jo tenia, que una era això, una mica com seria aquesta presentació de Caballo Boy a Casa Rius, perquè sí que hi ha un conversatori abans, després un audiovisual, que imagino que serà la projecció d'aquesta pel·lícula. Bueno, és una escena. Una escena, clar, perquè si no és molt llarg, i una mica això que volies que el públic s'emportés d'aquesta presentació que tu faries, o que tu faràs. Jo em sento amb la necessitat d'explicar la música des d'aquí, no? Des d'aquest lloc petitet, des d'aquest lloc d'ajuda. De fet, hi havia una cançó de Salt Mortal que es diu La Manzana, de Gabriel Hernández, que a cert moment diu una frase que m'agrada molt, que és ayudándome a ayudarte. Crec que és molt potent, no? I crec que la música té aquest poder. I després també em passa que arrel de la malaltia de ma mare m'interessa molt parlar amb gent que està passant per això, perquè crec que és important no amagar-se'n, perquè és una cosa que passa sovint, és una cosa que a la gent no li agrada mirar-la als ulls. Llavors quedes una mica desplaçat, no? I tinc ganes, no?, de que puguin venir a persones a dir la seva i a poder posar totes aquestes idees i a poder donar eines. També segurament me'n donaran ells a mi, no? O sigui, tinc ganes una mica de fugir del concepte concierto artista chao me voy, no? Perquè és que realment estic parlant d'unes coses tan fràgils que per què ja no acabar-nos de despullar i poder parlar-ho tot i sortir com, no sé, com amb una sensació de comunitat més forta. Que això relacionat amb el que deies, consideres que actualment la indústria de la música sí que busca com que tothom faci un mateix estil, fer música més ràpid però igual menys profunda, perquè així... Avui en dia busquen números. Ja està. És que per mi s'ha acabat ràpid. És com això. I està molt bé, clar, perquè és on estan els diners, en els números. Però jo em sembla que tenim una responsabilitat una mica més grossa i més com està el món ara, Vull dir que per això me'n desentenc de tot això i vaig a lo petit, allà on puc incidir, no? I puc incidir amb l'entorn immediat, no? I aquests concerts petits trobo que és un entorn immediat i que poden passar coses que en un Palau Sant Jordi no podries fer mai. I m'interessa més aquest caminet. Em reporta més tranquil·litat. I suposo que més feina interior, no? Com una feina més sòlida. És que el batre és una qüestió d'escaparate, saps? I clar, tots hem coquetejat amb la idea. És molt suculento, no? Quan creixes i vas buscant referents, és molt fàcil caure-hi. Però no sé, estic en una altra pel·li. Ja està bé, perquè si no, si tots fóssim igual no hi hauria universitat. Robots, ja. Sí, exacte. Sí. I referent al que deies, tal com està el món ara, com veus un món, per exemple, més proper, que seria Catalunya, a dia d'avui? Com veus a nivell cultural, musical, social? Bueno, jo el que trobo és que són moltes les preguntes que m'has fet. A nivell social,
vivim una globalització que està passant a tot arreu igual, dona igual a Catalunya o da igual en Estados Unidos. Sí, crec que estem patint tots una mica els efectes de la globalització. Per això penso que al final, a nivell social, lo interessant és incidir en el teu entorn proper. Això és el més essencial. Més en un moment tan... sembla com amb tan poc marge de maniobra, no? Que sembla impossible que avui en dia es puguem no sé, com juntar per forçar un canvi, no? Això sembla un paradigma molt llunyà, no? En canvi fa 30 anys no es vivia tan així, no? I és per això que hi poso molt d'èmfasi, no? I és que crec que si no arreglem el nostre hortet no podem anar a dir que arreglin aquell, no? Hi havia una entrevista crec que és el fill del Fela Kuti, en un festival que bàsicament deia voleu Free Congo, voleu Free Sudan, voleu Free Palestine, i deia jo només us dic una cosa, Free Europe. I jo porto això, però encara a l'entorn més immediat, no? És a dir, crec que cada cop més hem d'assumir com formes de vida una mica més, jo què sé, austeres, realment, és que és molt loco poder tenir tantes opcions i tanta varietat, i crec que no ens fa bé, sincerament. O sigui, ja sé que des de los ojos del progreso és com, que guai, tanta varietat. Crec que s'ha de ser una mica més auster, en general. I tots estem amb la feina, i no dic que jo ho faci perfecte, però crec que va per aquí la cosa. I llavors a nivell cultural, que era l'altra pregunta, jo crec que és increïble el nivell cultural que hi ha en aquest país. És brutal. Bueno, jo estic al·lucinat i tinc molts amics que admiro brutal, i per fi no he de mirar a Anglaterra, no? Que és una cosa que es feia molt abans. I és com, hòstia, tenim tants referents tan potents aquí que jo em sento molt beneït en aquest sentit. I, bueno, una mica per saber si tens antecedents a la família que cantessin, o com vas començar tu una mica en aquesta professió? Pues ma mare és pintora i mon pare és tècnic, cap tècnic de teatre i circ. Vull dir que mai he tingut un músic així molt present. El meu avi era guitarrista de flamenc, que té una història brutal. O sigui, a la Guerra Civil el van confondre pel germà gran i el van fotre a la presó amb 14 anys. I llavors, amb una sèrie d'amics, els van fotre tots a la garjola. I ell compartia cel·la amb un gitano. I llavors anava sentint com obrien les cel·les dels seus amics i preguntava, els estan tornant, els estan deslliurant? I el gitano li va dir, no, se'ls estan enduent per afusellar. Y digo, yo de ti aprendería un poco, toma el laúd, porque si eres músico te ponen en la banda y no te van a disparar. I llavors va aprendre a tocar la guitarra, el llaüt i la guitarra, i mira, i es van sortir, no? I aquesta història, clar, és tan heavy metal que a mi em va travessar de petit moltíssim. I tot i que va morir quan jo tenia 5 anys, i a part jo el vaig conèixer, tenia mig cos paralitzat per una embòlia, o sigui, jo no el vaig veure tocar mai. Tot i que havia sentit casets i... Bueno, em vaig quedar molt atrevessat, no?, per aquella història. I després la veritat és que, clar, ma mare em sentava amb ella a dibuixar i jo ho feia tan malament que vaig dir, has de buscar alguna que se't doni bé, no? I crec que per aquí va anar la cosa. I, bueno, per anar acabant una mica, quina cançó del teu nou disc recomanaries per acabar aquest dia o per seguir gaudint-lo?
Realment, mira, et diria que els recomanaria a tots perquè em sembla que, bueno, que és una gravació que és molt immersiva i vam estar allí com posant-hi molt de mimo a les textures i em sembla que cada cançó, tot i que cada cançó és una cançó, amb el conjunt hi ha una espècie de sensació de viatge que, bueno, que m'agradava molt, no? Però bueno, si em fas dir una, et diré Hecho a quemar. Jo sí que volia preguntar-te, per tant, A Caballo Voy és una metàfora de una mica fugir i anar cavalcant o més un anar fent tal i com es pot? Mira, jo estic pensant quina seria la millor forma d'explicar-ho, però crec que, mira, vaig fer un videoclip, em vaig liar com jo sol, però una mica crec que volia, sí, com que explica bé la idea, no? I era una mica com protagonitzar un desordre mental, no? Llavors el videoclip bàsicament va que jo estic a una hípica i estic com cuidant un cavall i preparant-lo per muntar i muntant-lo, però després hi ha com un side B, unes tomes paral·leles que estic amb un pal de ferro enmig de plaça Catalunya espantant a la penya i m'interessava molt com aquesta dualitat, no?, que tenen les malalties mentals. I tot i que estiguin desagradables, com aquesta cosa de mirar-los als ulls, no?, de no excloure. Jo crec que la inclusió és l'únic camí possible. I amb tota aquesta gent que pateix tant, més. O sigui, és una patologia, la gent ho ha d'entendre i la gent ha de saber relacionar-s'hi. I excloure és el pitjor que podem fer per només seguir reproduint més malaltia, saps? Per mi era una mica aquesta la idea. Sí. Doncs, Pol, moltes gràcies per mostrar-nos també allò que portes dins i el que et fa fer música a dia d'avui i esperem amb moltes ganes aquesta presentació de Caballo Voy a Casa Rius, que segur que serà molt maco i un superèxit. Moltíssimes gràcies a vosaltres, un plaer.